Que torna el 2. La setmana passada vam picar per períodes, sí, con cuidado. Bueno, és que ell s'ha de sortir amb el 2 del 4, Falta! Va, sí queda! I tècnica, tècnica! Tècnica! Es que la setmana passada no tenia que haver acabat el partit. L'has empujado muy claramente, no hay. I aquest allà sota fot molt de lloc, eh? Ajuda! Hòstia puta! A veure, fora. Sí, sí. Està al punt. Triples porta. Està al punt. La setmana passada també, eh? Jo puto, encara va parit, eh? Encara va parit. Hòstia! Hem de jugar a la NBA, que juguem a guanyar, no a fer... No, però aquest entrenador fixa't, queda poc, els 4 sèniors, els 4 davant. Sí, entre cometes. El braç! El braç! Sí! Bueno. Esto no s'enrere, si jo es puc dir els braços del tren.
Para este era una etiqueta de cuatro. Ayuda. Això tenim bé, Ui. Bona defensa, bona defensa! Sergi, el teu, Sergi! Ya está, enviado. Ahora viene Arnaldo. Estaba. ¿Quién es el bienvenido a Guado? Hay uno buenísimo. Hoy justo se me si yo a este lo conozco. Sí, sí, van a pedir el agua. Apelamos una vez ahí. Canal, No! Ajuda. Ma vuoi una roba? Buona ajuda, Campro, buona ajuda! És una tècnica, Bueno, tampoc era aquesta davant. Bueno, però les protestes són tècniques o no? No. Aquesta no va saber. Ja, però... El capità i jugues a casa, te la fiques molt de casa. Molt bé! Molt bé! Aquesta és l'actitud, Alan, aquesta. I el Campro aprofitant. Però han fet dues coses que no solen fer. L'Alan passar dues passades interiors i el pivot treure-la cap a fora un altre cop per obrir defensa. Que això no ho feia. I el Campro que a vegades no l'acaba.
Mare de Déu. Mare de Déu. Porque si no vuelvo. Yo tengo. Sí, casi pasos. Y que está... que son pasos. ¡Ojo! Estaba así. Bueno. Reproducido y no lo han visto. Qué loco de mente. Eso ha sido tiempo, saca yo, No sé qué está. No, calmado. Ay, entró, falta. Ahora ve el área. ¿Cuánto? La pelota está con cosas. Ah, no, la pelota es importante. Ya está limpio. Está limpio. Está neta. Vete ya. Ah, puta, ve. Que me voy a mandar una foto de my dad. Hola, para. Me tiene que quitar la funda. Porque una foto de Hermano, tío, vete a tu casa. para, chicos. Quedan 3 para ti. María, lo que son bien. Yo tengo mi cuatro agregado. Mira, Mentira, yo no sé. No, tengo el chicle que está Isabel, me sonríe. Guapo, son ahí.
Ajuda! Otro de tres. Ui! No falta. Mira. Chútala. Fuera, la cosa linda. La de Maradona. Dame la pizza. El Luri es de calle. El Luri es de Con Maradona no. No, mi niña. Como era el entreno. No, porque tiene yo que ser un calendario. Sí. ¿Qué será? Ven aquí tú. Las tres. Ajuda! Tornado, Filha da puta. La gorda parte 4. Porque ya acaba el partido. Uy, no, pues no le da ¿Qué sabor? Sí, ya. ¿Qué tienes que revolver?